Hola, bon dia. Ja prendre l'atenció? Em vinc a prendre l'atenció. Molt bé. Doncs 10, 5 minuts, doncs has d'estar descansada i et prendrem l'atenció, vale? Un momentet. Tira-te la jaqueta, el bolso. Es tracta d'un projecte de coordinació entre els equips d'atenció primària i les oficines de farmàcia. Això va néixer pensant una mica en que les farmàcies fan moltes coses. És un agent de salut més que tenim al territori i és un agent que jo crec que el sistema es pot beneficiar del seu suport. En realitat són tot gairebé avantatges el que hi hem trobat, perquè fem exactament el mateix que fèiem abans, prenem la pressió als pacients, però ho registrem i via telemàtica ho enviem al servei d'atenció primària. Llavors ens queda tot registrat i en coordinació amb els equips d'atenció primària. I aquest programa que el que fa és que quan tu entres al full de monitoratge ja tens inserit l'atenció que s'ha pres aquest pacient a la farmàcia, doncs fa que evitis duplicitats de visites i prefreqüentacions. La millora que té el pacient és, primer, no ha de demanar dia i hora per anar al centre, no? De salut, ha d'emprendre l'atenció arterial, sinó que, a més, té qualsevol de les farmàcies del seu territori que pot accedir a qualsevol hora de qualsevol dia que estan obertes, o sigui, millora d'accessibilitat. Em va molt bé perquè, com que vinc cada divendres a buscar els medicaments, doncs ja em prenen la pressió i aquí em va més bé que no pas allà a la doctora, perquè quan hi vaig, allà també es dispara. Ha anat molt bé perquè molts pacients aquí es posen molt nerviosos i a la farmàcia s'ha vist que el primer control, el 98% de les persones que van en un primer control ja estan ben controlats, allà surt una atenció molt acceptable. I llavors és una manera, no és un entorn sanitari pròpiament com aquest, i van una miqueta més relaxats. 15:06 i avui 8:08. I a més, li garantim un entorn de seguretat a l'usuari. Nosaltres donem un password en el farmacèutic, aquest farmacèutic quan entra ha d'entrar amb el seu password i a més està tot integrat en l'ECAP. O sigui, el farmacèutic no és que entri dades en l'ECAP, sinó que és un web service on el farmacèutic introdueix les dades i aquestes dades van directament al full de monitoratge de l'ECAP. Doncs aquí al full de monitoratge tenim les nostres tensions preses aquí a la consulta de color blanc i aquestes que surten de color malva són les preses que s'han fet a la farmàcia amb la data introduïda i tot. És important de dir que nosaltres només tenim accés a aquestes dades, no tenim accés a les dades de la història clínica del pacient en cap cas. Només accedim a les dades de la seva pressió arterial. El projecte es va pensar de fer-ho amb tres eixos claus, que un era la formació, fer una formació conjunta tant als farmacèutics com a les nostres infermeres i metges, on els hi explicàvem un petit taller de com prendre de manera correcta l'atenció arterial, el breast control. Nosaltres ens vam formar, cada farmàcia en el seu CAP corresponent, vam fer una petita formació de veure com es prenia la pressió, veient que nosaltres ja la preníem adequadament, però el que vam fer és homologar-ho tots per fer-ho exactament igual, seguint el mateix protocol, no? I també veure quin aparell fèiem servir, si era el correcte, si era homologat, que en el nostre cas ja ho era i no vam tenir que canviar d'aparell, de manera que no ens ha suposat ni cap esforç econòmic. Després hi ha una segona part, que era fer un registre únic telemàtic, o sigui, una bona formació conjunta, un registre únic telemàtic, i això és l'aplicatiu que posàvem a servei de les farmàcies, i tercer, els protocols assistencials comuns, conjunts i integrats a la història. O sigui, que treballéssim el mateix protocol d'actuació tant el farmacèutic com nosaltres. I també ens sembla que és interessant perquè de cara a un futur potser ens podria permetre de col·laborar amb altres camps, amb la mesura d'altres paràmetres a nivell de farmàcia, col·laborant amb els altres professionals de la salut.